Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. Dia de tancament de festes. Aquesta tarda els més petits han pogut ballar i cantar amb The Penguins i l'espectacle Reggae per Xics, una formació de Sant Feliu que ha pujat a l'aventura d'un viatge a través del mar dels ritmes i emocions a les famílies que han estat gaudint d'una tarda a bord del Calypso. Al pàrquing del Passeig de la Creu Roja, el col·lectiu TQM ha presentat Volov, un espectacle d'alt nivell tècnic i artístic i per a tots els públics. 6 artistes, 2 músics i 4 acròbates han fet un viatge de circ i música que no ha deixat indiferent a ningú. I al passeig Josep Vilar, el gran espectacle de l'Edu Esteve. L'artista de Badalona que va participar al programa musical Eufòria ha posat tota l'energia i ha estat acompanyat dels seus companys del concurs. L'Edu ha congregat a 4.000 persones i allà han aprofitat per atendre els seus fans compartint moments amb ells i deixant bones vibracions en el seu primer concert en solitari. I ja com a cluenda, les Montses, una banda de folk amb tocs rockers que han presentat el seu disc En l'aire. Els de Sant Vicenç han cantat i han animat al públic a acompanyar-los durant més d'una hora de concert que ha tancat les festes de Martorell d'aquest 2022.